Hola, soc la Gemma Lienas. Demà és Sant Jordi i avui us porto un llibre que és el que jo crec que heu de comprar demà, dia del llibre. És un llibre de la Carme Riera, es titula Temps d'innocència i està publicat per Edicions 62. El títol, Temps d'innocència i aquesta fotografia ja ho diuen tot. És un llibre de memòries, és un llibre de records, dels records que té la Carme Riera, però no la Carme Riera que nosaltres coneixem adulta, sinó la nena que la Carme Riera porta dins, els records de la seva infantesa. La Carme explica a l'epíleg del llibre que l'ha escrit en part moguda per el naixement de la seva primera neta, filla del seu fill gran. Jo penso que ha estat magnífic que tingués aquesta primera neta perquè tenim a les mans un llibre esplèndid, un llibre que a mi m'ha retornat a la Carme del Te deixa amor la mar com a penyora, perquè jo penso que està molt ple d'una parla balear, d'una parla mallorquina, que segurament hi és a tots els llibres, però per mi ha estat més evident en aquest llibre i en el primer que vaig llegir d'ella, Te deixa amor la mar com a penyora. Una altra cosa que m'ha agradat del llibre és que permet trobar la connexió entre moments de la seva infantesa i parts de la seva creació literària. Per exemple, explica que de petita anava a un palau del carrer Sant Francesc de Palma amb la seva tia Celestina i amb unes amigues que hi vivien, i que aquest palau és el que surt a La meitat de l'ànima. Jo penso que aquest és un llibre magnífic per comprar-se el dia de Sant Jordi i magnífic per llegir-lo en qualsevol moment.